de l'Associació Catalana de Municipis, avui som presents a Municipalia, la fira que aglutina electes locals, tècnics locals, que volen compartir experiències, que volen compartir bones pràctiques i que volen conèixer aquelles novetats per a millorar el nostre dia a dia, el dia a dia dels ajuntaments del país, de l'administració local del país, però sobretot millorar l'activitat i la prestació dels serveis a la nostra ciutadania, que és la nostra raó de ser. Des de l'Associació Catalana de Municipis, avui som presents a Municipalia, la fira que el nostre país representa aquelles bones pràctiques, aquests intercanvis de la gent del món local, de l'administració local, d'aquells que servim cada dia a la nostra conciutadania amb millors serveis i millors prestacions per a poder guanyar en qualitat de vida als nostres pobles i ciutats. Des de l'Associació Catalana de Municipis, en aquests dies de Municipalia, presentarem els diferents serveis que també donem amb assistència als nostres ens locals, als nostres ajuntaments, per tal de poder millorar, com diem, el dia a dia de la nostra conciutadania. Major qualitat de vida, major progrés i major accions per a amortiguar el que és el dia a dia del nostre territori i la pròpia acció climàtica.